Valencia. Abans de començar la roda de premsa, el propi Leo Messi vol dirigir-vos unes paraules i després començaríem amb aquest torn de preguntes, que seria una per mitjà, dieu el vostre nom i el mitjà al qual representeu. I és bo recordar-vos que després de l'acte, quan acabem la roda de premsa, hauríeu d'abandonar aquesta... What a show! By the best player on the planet!